Hola, benvingudes i benvinguts a un nou episodi del nostre videopodcast Tornem a Europa. I avui tenim una convidada excepcional, Anna Oliver, presidenta d'Acció Cultural del País Valencià. Què tal? Molt bé, contenta. Ara la presentarem millor, però ja podeu imaginar que aquest episodi va dedicat al món de la cultura i la llengua. I ja sabeu que podeu seguir el podcast en qualsevol de les plataformes més habituals. Anna, moltíssimes gràcies per haver accedit a vindre a este humil podcast. Bueno, a tu. És un plaer compartir espai i temps. Anna, tu eres advocada, Sí. Eres una militant feminista molt implicada i molt activa, però diguem-ne que el títol per el que t'hem portat així és que actualment, des de fa ja uns quants anys, és la presidenta d'Acció Cultural del País Valencià. A tots els convidats sempre els demanem una primera reflexió, obligada per al nostre públic, que convideu a la gent a que prenga consciència de la importància de les decisions que es prenen en allò que anomenem Europa, en la Unió Europea, en el Parlament Europeu o en la Comissió Europea. Com els explicaries la importància de les decisions que es prenen allà? Bé, la gent hauríem, i m'incloc, no? Prendre consciència de que n'hi ha organismes supranacionals que avui en dia tenen una importància a tots els nivells, econòmic, legislatiu, jurídic, no? Com a advocada, moltes vegades resolucions i canvis que afecten a moltíssima gent, no? I estic pensant en les clàusules sol, per exemple, se van resoldre en Europa. Però abans d'arribar ahí se van resoldre en Europa perquè havia una directiva, és a dir, havia una llei que intentava protegir els consumidors. I això no arriba. I la gent no té aquesta consciència, no? Ni té la consciència de la força que les polítiques europees coordinades poden afavorir a lo que és el microcosmos, no? Local o en un territori més ampli, no? Per tant, jo crec que és important saber que Europa mana, que Europa legisla i que té un potencial i una força econòmica que hauríem preocupar-nos més de conèixer. Molt bé, això és un poc l'objectiu del podcast també, no? Conscienciar la gent que tenim ahí unes institucions europees en les quals hem d'estar presents i que a més, al mes de juny tenim unes eleccions europees i per tant és important participar perquè com tu has comentat detectem, no? Que molta gent continua pensant que les eleccions europees són de segona categoria, que no són tan importants i que Europa queda molt lluny, no? I realment no queda tan lluny. N'hi ha un tema que per Acció Cultural i bueno, per als valencians, no? I les valencianes en general és fonamental i en el qual Europa pareix que per fi va donar un pas, no? Però estem ahí, que és l'oficialitat del català, del valencià, com a llengua de les institucions europees. En quina situació estem i des d'Acció Cultural com veieu la possibilitat de que això es faça i quina importància real tindria? Importància molta, perquè com comentàvem, tot allò que se fa a Europa té una translació i és com un xoc de dominó, no? Que cau una peça i cauen totes les següents. És important que sigui una llengua oficial. Jo començaria per el prestigi. Una llengua que està sent substituïda i anorreada des de fa tants segles, per a viure, per a sobreviure, necessita legislació, necessita que se conega, necessita educació, però necessita prestigi social. I clar, que tu pugues parlar en valencià en les institucions europees, això facilitaria la vida a molta gent, que se té que relacionar molta més de la que la gent pensa directament, no? Fer consultes o enviar informes o qualsevol tipus de gestió. Però, a més, és que si la legislació està en la llengua oficial, també, perquè quan tu vas a un tribunal i cites una llei, si en el BOE sols m'apareix en castellà, la gent té tendència a citar-la en castellà, no? Però, clar, si és llengua oficial a Europa, tota la legislació estaria en la meva llengua, no? I se podrien fer avanços en àmbits, perquè jo crec que la llengua, per a tindre un futur, ha d'eixir de l'escola i ha d'eixir del món cultural, no? I no estic tirant pedres en la meva teulada, sinó al contrari, ampliant el ventall. Per tant, que fora oficial a Europa facilitaria una cosa tan simple com l'etiquetatge en català o la producció audiovisual estaria més protegida. Acabem de passar per el tema de la llei de l'audiovisual i ja hem vist que s'ha afavorit poc i s'ha protegit poc
l'audiovisual en llengua pròpia, no? Per tant, és molt important que el català sigui oficial a Europa. Al cap i a la fi, l'únic que estem demanant és que el lema de la Unió Europea, units en la diversitat, siga real. Sí. Perquè fins ara aquesta diversitat, almenys en qüestions lingüístiques, es limita a les llengües que els estats demanen, no? Independentment de si tenen molts parlants o menys parlants, no? En canvi, clar, si entrara el valencià, que esperem que sí, Europa reconeixeria que llengües que no són les parlades oficialment a tot un estat també són llengües de la Unió Europea, no? En el cas del català, amb una importància en quant a nombre de parlants molt important, no? Molt superior a altres llengües que ja són oficials. Anna, tu creus que durant la presidència europea l'estat espanyol ha fet prou per demanar aquesta oficialitat del valencià? Bueno, jo crec que les institucions espanyoles mai fan suficient per les llengües minoritzades que ells mateixes minoritzen. Per tant, no esperava molt, però me congratula, no?, el fet que el càlcul electoral, no?, i el treball de les entitats que defensem la llengua i que havem posat això en l'agenda política anys i anys esperant el moment precís en què això poguera cristal·litzar, no?, i que poguera ser efectiu, ha obligat a fer passos a aquesta presidència espanyola. Sense aquesta espenta de la gent, sense aquest treball constant i previ, no hauria estat, no hauria sigut una peça, no hauria sigut un element de negociació, no? No ha fet el suficient perquè no és oficial. I la promesa era que anava a ser un tràmit molt més ràpid i ara ja el ministre ja està dient que Irlanda va tardar 2 anys. Home, ja ho sabíem, tot això ho sabem, la gent que treballa per la llengua minoritzada, el compromís era que tu anaves a accelerar el tràmit, no? I després hi ha una cosa que me preocupa, i és que el govern espanyol està dient que ell assumirà els costos d'aquesta oficialitat. No. Els costos els té que assumir Europa igual que s'assumís de qualsevol altra llengua, perquè si no jo me puc trobar en un govern espanyol que decideix que ja no va sufragar, no? Per tant, l'oficialitat implica que aquest cost, que en definitiva és creació d'empleament, no ens té que preocupar que n'hi hagi un cost per això. Clar que no. És curiós, però jo vaig fer uns càlculs i n'hi ha moltíssimes possibilitats que en el pròxim Parlament Europeu n'hi hagi més diputats catalanoparlants natius que angloparlants, quan l'anglès és absolutament indiscutible. Clar. I probablement parlants natius d'anglès en el Parlament Europeu n'hi ha molts poquets, perquè després del Brexit únicament en Irlanda i en Malta, encara que tenen altres llengües oficials també, no? El maltès i el gaèlic són llengües, diguem-ne, natives, no?, de la població. En qualsevol cas, ara la presidència europea la té Bèlgica i ja sabem que en Bèlgica la qüestió lingüística és molt diferent de la d'ací. Vull dir, hi ha tota una tradició de respecte que també va costar, no va vindre així com així, perquè la imposició del francès era molt forta, però els moviments flamencs van reivindicar i els moviments de la minoria de parlar alemanya, no? Creus que el fet que Bèlgica hagi entès que s'han de respectar els drets lingüístics pot ajudar al reconeixement del valencià? Pot facilitar, no? Jo crec que més que per el fet de ser Bèlgica i tindre aquesta realitat plurilingüe també, perquè estem ara en un altre moment històric, estem en un moment en el que sí que n'hi ha un impuls per al respecte d'aquestes llengües, no? I a Europa també li interessa que la ciutadania senti les institucions, no? Tornem a l'inici, com a pròximes. Si jo, com a presidenta d'Acció Cultural, en algun moment he de fer una compareixença en qualsevol dels organismes europeus i puc fer-ho des de la meva llengua, defensant la meva cultura i llengua pròpia, jo me sentiré molt més pròxima i la gent que representa de l'entitat també, no? Per tant, jo crec que ara estem en aquest context i som realistes i sabem que no costa ni tècnicament, acabem de tindre l'exemple del Congrés espanyol, no? Anys i anys negant la dificultat tècnica, econòmica, jurídica, i d'un dia per a l'altre ja se pot fer i n'hi ha discursos que se fan en euskera o en gallec o en català i s'entenen i no n'hi ha cap llei que deixi d'aprovar-se, no? Ni cap president que deixi de ser president perquè se parli en una llengua diferent al castellà. Per tant, jo soc moderadament optimista. El meu caràcter és ser optimista. Pense que no serà tan fàcil com ens han volgut vendre. Però també realista, no, Anna? Sí, sempre. Vull dir que no serà tan fàcil com volen vendre, però jo crec que ho aconseguirem, sí.
parlem una miqueta de cultura. La Unió Europea té algunes línies generals en quant a la política cultural, sempre reafirma que hem de potenciar un sistema cultural europeu propi, que hem de potenciar sobretot un sistema audiovisual de valors europeus, perquè el gegant nord-americà entra per totes les pantalles i per tots els mecanismes i s'està menjant, no? Aquesta producció europea, però després actua d'una forma prou tímida, no? Hi ha alguns programes, el programa Europa Creativa o el programa Media, que intenten ajudar, no?, als creadors. Però després, quan baixem, no?, al pla local, al pla nostre, ens adonem que una bona part d'aquests creadors nostres desconeixen els programes i no tenen informació ni tenen accés. No? Què opines de la situació? Bueno, la veritat és que quan tu veus els cartells, si te fixes, que tens curiositat, tu veus el logo d'Europa en cartells de pel·lícules, no? O al final, no?, quan pisen els títols de crèdit, les poquetes que es quedem a llegir-los, tu pots veure allà. O sigui, tu eres de les cinèfiles, no? No diria jo tant, però sí que soc curiosa, no? Sí que tens aquest caràcter de... I llavors tu veus allà en fons europeus i... Vull dir, sí que se fan moltes polítiques, però jo crec que és el que acabes de dir, no? Se coneix, inclús, ja no dic per la població en general, sinó el sector concret cultural, coneix totes aquestes ferramentes, o només el coneixen les grans productores. I després, jo soc un amant de la comunicació i moltes vegades tens la sensació de que el que se comunica és que n'hi ha ajuts, n'hi ha diners a Europa. No, es poden fer més coses, no? Per lo que dius de les pel·lícules americanes i la quota de que cinemes tenien que tindre una quota de cinema europeu. I dius, ja, però me'l poses el dilluns a les 10:30 de la nit en una sala i aquesta setmana. I o vas a veure-la aquesta setmana o ja s'ha complit la quota, no? I era com un poc passar de puntetes per el tema. Sí, per atendre l'ajuda, diguem-ne. I ja està, no? El mínim obligatori. Clar. Entonces, jo crec que s'hauria de comunicar millor l'existència d'aquestes ferramentes i després que el cinema europeu té qualitat. El que has de vendre és aquesta qualitat, aquesta diversitat, el que estan parlant de la cosmovisió del món des d'Europa, sense caure en l'eurocentrisme, ja ho sabem, però conèixer aquesta realitat, no?, i traslladar-la, i creure en el producte cultural, que és divers i és magnífic. N'hi ha una distància entre les institucions europees i la realitat, diguem-ne, quotidiana, valenciana en el nostre cas, però per altra banda, Europa està ahí també com a un recurs que podem utilitzar quan se'ns ataca. Des del punt de vista cultural i lingüístic, el País Valencià està en una situació ara complicada. Tenim un govern en la Generalitat claríssimament antivalencià. Així, antivalencià, tot el que representa la cultura, tot el que representa la llengua pròpia del nostre país. Tu creus que és útil anar a Europa, que Europa ens pot ajudar? Sí, Europa pot ser un altaveu. I pot ser un altaveu de construcció i un altaveu també de denúncia, perquè a vegades cal posar el dit en la nafra, no? I dir que aquestes coses no s'estan fent bé i no s'estan complint els drets lingüístics o els drets culturals, no?, que no deixen de ser drets humans també, de la població. I més en situacions com la que n'hi ha ara en el País Valencià, que no tens un govern, tens un partit ocupant una institució i està desplegant les polítiques de partit. No està governant per a tot el món, perquè si governara per a tot el món respectaria aquesta diversitat, no? I en canvi n'hi ha exemples tots els dies de censura i de destitucions, de professionals que han fet una bona feina. En el marc de la cultura és obvi. Clar, i per tant, Europa sí que tens que tindre representants que creguen en la cultura, que creguen en la diversitat, que creguen en la igualtat i que, per tant, alcen la veu per tu. Perquè si no és també el que pots acabar tenint és una gran massa de polítics a Europa que venen a refrendar aquestes polítiques partidistes, no? Entonces, ese perill, jo ho comparo un poc com en el Senat. No, el Senat no té importància. Bueno, el Senat és una institució que està ahí, que té uns poders, no?, i unes competències, que té unes competències, i que si tu no l'ocupes, un altre l'ocuparà, i que te pot entrebancar com a poc l'acció de govern, no? Pues a Europa pot passar-nos el mateix. M'has donat peu a la pregunta, a les dues últimes preguntes, en les que acabem sempre aquestes entrevistes, no? La primera d'aquestes dues és per què és important tindre eurodiputats, eurodiputades valencianes que exerceixen com a tals, no?, en el Parlament Europeu. Perquè per a tindre polítics bons o polítiques bones poden haver moltíssims, però arrelats,
que coneguen la realitat, que coneguen la problemàtica, no? Sempre diem allò de que la política municipalista, la pròxima a la gent, és la més eficient, no? Perquè no vas a fer plans quinquennals des de Moscou per a la URSS, no? Pues, així és un poc el mateix. Tu pots tindre polítics molt formats, amb una trajectòria i un currículum impressionant, però que no saben on està la punta o que no saben on està cargueixant, no? I quina és la seva problemàtica i que quan se pren una decisió no sap les conseqüències que aquesta decisió va desencadenar. Per tant, jo vull que me represente a Europa algú en el que tinguem un imaginari col·lectiu. I el meu imaginari col·lectiu no és la meseta, és el País Valencià. Per tant, jo necessito representants allà en els que me pugui identificar. I per acabar, la carta als Reis Mags, si vols, o el memorial de Greuges. Imaginem que ja tenim representants valencians i valencianistes implicats al Parlament Europeu. Què els demanaries de forma més immediata? Què han de fer? Bueno, jo crec que la primera funció és la denúncia de tots aquests casos, parlen de l'àmbit cultural del que estem fent, no? Perquè jo crec que és antidemocràtic i crec que no és intrascendent. Crec que aquestes coses que se consentixen, se normalitzen, se banalitzen, acaben calant en la gent. I quan fan un pas més i és més greu, doncs la gent ja no se sent interpel·lada, no? Per tant, crec que és molt important que aquesta denúncia pública de no s'està respectant aquesta diversitat, no? I després crec que és molt important que aquests representants allà ens vinculen. Vull dir, el País Valencià històricament s'ha connectat, no? Des de l'època romana en Europa. Fa molts anys que lluitem pel corredor mediterrani, però jo sempre parlo que el corredor no ha de ser només econòmic, sinó que ha de ser també de persones, de cultura, no? D'interessos compartits, no? I per tant, donar relleu. És molt trist que ara, per exemple, tornant a la cultura, en l'àmbit de les fires internacionals ja no vaig a haver presència valenciana perquè per a què anem a dur a Frankfurt o qualsevol altra fira la realitat, no? I la producció literària del País Valencià. Doncs que Europa ho conega, no? Que Europa posi la mirada a aquest trosset de terra que no és ni millor ni pitjor que cap altre, però és el nostre. I que, per tant, el País Valencià tinga identitat i que tingui identitat connectada, evidentment, en el que és la nostra realitat històrica, que és Catalunya, les Illes Balears, la França i Catalunya Nord. Sí, Anna, perquè el podcast diu Tornem a Europa, és una metàfora en quant a institucions europees, perquè realment els valencians sempre han sigut europeus. Europa no s'explica sense l'Alta Regne de València, el País Valencià, etc. i per tant estem en Europa. És una de les coses que volem deixar molt clares a la nostra audiència, no? Som europeus i, per tant, els estàndards europeus han de ser els nostres. Hem de tenir aquesta protecció que té un flamenc o un italià o un frisó, és a dir, hem de tenir la mateixa qualitat de vida, els mateixos estàndards, la mateixa projecció internacional i la mateixa intercomunicació també, no? Perquè hi ha vegades que Europa hauria de ser un espai de diàleg permanent i pareix que els valencians, sobretot perquè des de les institucions estatals no se mos defen ni si ens donen la presència que haurien de tindre, pareix que els valencians quedem aïllats, no? D'eixa Europa de la que sempre en formem part. N'hi ha molta tasca per a fer. També seria molt d'agrair que s'eixiren dels tòpics valencians. Vull dir, el País Valencià no són només València, i mira que jo vinc d'una zona citrícola, però no és només la taronja. Per tant, hi ha una realitat molt diversa dins del nostre territori i jo crec que tot això s'ha de visibilitzar, no? Per a parlar d'això de tu a tu, que n'hi ha gent que ho tenim assumit i que, bueno, tu estàs allà i tu te sents europea i per tant, aquest univers, no? Però no sé si la mirada d'Europa cap a si és la mateixa. Vull dir, nosaltres podem tindre clar que ho som, però no sé si Europa ens veu com a tal, no? Jo penso que posar en valor tota la riquesa cultural i econòmica del País Valencià és la primera tasca que té que fer un eurodiputat. Molt bé, Anna, doncs moltíssimes gràcies per la paciència i per haver-nos dedicat aquest temps a Tornem a Europa. A tu. Molta sort.
Moltíssimes gràcies als que esteu ahí mirant-nos i escoltant-nos, i ja sabeu que Tornem a Europa és accessible des de qualsevol de les principals plataformes de podcast.